Està solucionat. Ja m'he jugat tota la taula. Farem la postal dels ratpenats, val? Com que se m'ha mullat, tornem a començar. Agafeu. Vaig directe, perquè com que això vull que quedi gravat i no m'enrotlli molt. Vale, que es va unint la gent. Vinga, perfecte, gràcies. Si doneu cor, fa que la gent se n'enteri abans de que hi ha un directe. Us he agafat a fer una migdiada, segur. Vale? Vinga, ja tornem a ser aquí, sí. Si teniu alguna pregunta mentre es fa el procés, o deixeu el globus aquest que grava, va? Ai, que hi ha les preguntes a baix. Així després jo ho vaig mirant. Doncs vinga, som-hi. Hola, Mari. Has vist quin desastre? Però bueno. És que abans he fet un altre directe i l'he tallat perquè se m'ha caigut el pot d'aigua. Val, primer que tot farem això. Doblegarem un A5, veieu? I li deixarem aquí, no sé, 1,5 centímetres, aquí al costat, sí, fa 1,5 centímetres. Perquè després volem que ens quedi més ample quan tallem les coses. El que farem serà... Vinga, som-hi. Primer volem fer el fons. Aquest fons aquí és que se m'ha mullat i no us el vull ensenyar, veieu? Farem el fons. Aquí hi ha una pregunta, a veure. No, és una sol·licitud, no. Vinga. Fem el fons. El fons, agafeu el color que vulgueu, primer els proveu, a veure quin color us agrada. Jo faré, segurament, no aquest no, que és rosa, ho faré amb aquest lila que fa com a més tenebrós. Llavors ja us explico com faig els fondos. Ho podeu fer amb el pinzell o ho podeu fer al llapis. Ai, al llapis, amb el pinzell o amb els dits. Agafeu. Per la part de baix es veu bé? Sí. Que ho poso més amunt perquè si no els comentaris... Aquí. Vale. A la part de baix... Avui no tinc el dia, estic torpe. A la part de baix fem així, potser fem una miqueta més aquí dalt també, i ara ho podeu fer amb els dits, val? O ho podeu fer amb el pinzell. A mi m'agrada més amb els dits. Val? Que quedi com a més... Posem una miqueta de blau, que aquest blau és molt xulo i és molt escandalós. Barregem dos colors, que també queda bonic. Perquè estem fent el fons, val? Aquí, perquè no es vegi tant la ratlla aquesta. Aquí també li donarem una miqueta més. Veieu? Jo funciono molt amb els dits. A mi m'agrada molt funcionar amb els dits. Que sembla que ho controlo més que amb el pinzell. No vull fer molt fosc perquè es destaquin després quan hi posem el negre els ratpenats. Al meu poble n'hi diem ratapatxets, d'aixòs, dels murciélagos en castellà. Vale? Vinga, doncs ara tenim això i el que farem serà que s'eixugui. Estaré una estona a eixugar, aniré a buscar el secador per eixugar-ho més ràpid. Val? És que amb el pinzell me dóna la sensació que hi trec la pintura. A mi m'agrada més fer-ho amb els dits. Vale? Teniu el fondo. Vinga, tenim aquest fondo. Agafarem i el posarem que s'eixugui. Val? Mentre us explico com fer els ratpenats. Espera que no quedin aquestes taques així. Vale, doncs ja està. Deixo aquí que s'eixugui. Ara anem a dibuixar. Us explico com dibuixar els ratpenats. Farem llapis primer i ho faré una miqueta fort perquè ho vegeu. Val? Vinga. Són molt fàcils de fer. Ja veureu. Mira, hi ha 8 persones aquí dibuixant. Hi ha algú que ho fa amb mi o només ho mireu? Després ho deixaré gravat, Vinga.
Primer que tot, fem la part de dalt, que li fem com dues orelles grans, val? I la mateixa estructura cap baix, i aquí fem el mateix, però més petitó, que són les potes. Ok? Ara aquí li fem mig arc amunt i mig arc amunt. És molt fàcil, de dibuixar. Baixem, i aquí baixem. Ara em quedarà paper. I aquí jo li dono 3. De més gran a més petit. Veieu, més o menys? No us tenen que quedar les dues ales iguals, No patiu per això. Aquí li fem els ulls ben grossos, que fan com a més por, com de fantasma. I ja està. Quan ho tinc així, el que faig és repassar-ho. Els ulls també els repasso, els deixaré en blanc. Val? I després això serà el que dibuixarem a la làmina. És fàcil, no? I ara els pintem. Ho podeu fer amb negre, podeu fer amb un retolador permanent, no cal que sigui de punta de pinzell, amb qualsevol retolador negre que tingueu. Si no teniu negre d'aquells de punta de pinzell, no passa res, podeu fer amb un normal, amb un retolador normal que tingueu negre. Jo ho feia amb aquest perquè a l'hora de pintar doncs es fa més via. Que quedin punxegudes les ales, que és lo xulo. Vale? Veieu que és fàcil dibuixar, que tothom la sap? El pintem, ben pintat. Ara aniré a buscar el secador perquè se m'eixugui el fons, perquè si no, no se m'eixugarà i vull pintar-hi això a sobre per fer via, perquè no vull fer un directe d'una hora. La gent no tenim tant temps, coses resultones. Doncs mireu, això és una de les coses que ensenyo al meu taller de tardor. Bueno, això hi ha coses més xules, Vale? Allí, com que fem més coses, deixem que s'eixuguin bé. Molt bé. Algú està fent? Ningú em diu res. Sí, la Mari sí. Vale, perfecte. Veieu que xulo? Vinga, doncs. Ara tinc aquest que vaig a passar-li una miqueta de secador perquè encara no està eixut del tot i no m'enfio, que després a l'hora de posar-hi Tu ho fas molt bé, Ruth. Després a l'hora de posar-hi el negre damunt vagi millor. Avui no tinc el dia, no trobava el secador ara. Pareu els micros, que... Ja està, una miqueta n'hi ha prou. Vale. Doncs ja ho tenim. A veure, una miqueta més. Vale. Doncs ja el tenim sec. Espero que el vostre també. Veieu aquestes aigües que fa aquí? Tot això és el xulo, també d'això. Vinga. Doncs ara el que anem a fer, en farem 3. El del mig el farem més gros, perquè el que volem és que l'ala ens vingui per aquí, val? I poder tallar l'ala. Després encara tallarem més espai
de ratpenat. Val? Aquí, començaré aquí, el faig després ja esborraré. Jo ja ho faria directament amb retolador, però no us vull agobiar. Feu amb... així. 1, 2, 3. Vale? Aquí també, més o menys, que tingui la mateixa mida. 1, 2 i 3. De més grossa, que no ho estic fent bé, de més grossa, més petita, vale? Vinga, ja tenim un. Així. Després, l'altre, aquí. Aquí començaré per l'ala. Aquí, que vingui aquí. En diferents direccions, val? En farem 3, perquè les composicions de 3 sempre queden molt xules. Una mica més amunt. Aquí també, una mica més amunt. 1, 2 i 3. Vale? I els ulls. Aquí els hi fem massa petits. I el tercer, que el farem aquest, aquí sí que el farem sol, que aquí no li hem de tallar res. Veieu que l'estructura és la mateixa de dalt i de baix? Després el que es veu de goma ho esborrem. Jo normalment dibuixo directament, sense... perquè tampoc té que quedar exacte, simètric i superbé, vale? Dic que per això no patiu. Doncs vinga, ja ho tenim, doncs comencem. Ara els repassem. Aneu seguint o què? Gràcies per aquests cors. Molt bé, moltes gràcies. I allò de les insígnies, que això és perquè la gent que creem a través d'Instagram, ara Instagram fa que pugueu donar si us agrada el contingut. A veure, no us ho dic perquè ho feu, però jo encantada si ho feu, però que no és cap obligació de res. Val? Repassem. I fem la part de baix. I aquí els ulls. Vale? I ara el pintarem. Ho veieu bé, no? No parlo per concentrar-me, perquè si no m'alio. I vull que quedi una miqueta bé després del desastre de l'aigua d'abans. Vale, ja tenim un. Aquí li faré una miqueta més de punta, que es vegi una miqueta més. Així. Vinga, el següent. Aquest el faré més així. Bueno, això no cal. Aquí estarà com a la punta i intentaré que vagi una miqueta a la part. Així, que m'ha quedat massa curta d'aquí. Bueno, ja està bé. El que jo vull és que us atreviu, que no cal que les coses siguin perfectes, ho veieu? Val? Que no cal que sigui simètric, es tracta també de que aprenguem a deixar-nos anar, a fer les coses com ens surtin, a que no hi ha ni lleig ni bonic, a que són com són, val? És una miqueta això, la intenció que tinc jo, el propòsit, quan us ensenyo coses. Que a vegades dieu, és que jo no en sé, és que jo no en sé. Tothom ne sap, val?
A vegades sapigueu el que has de fer. Hi ha gent que aquestes coses ens surten soles, sense haver-les de pensar massa, doncs jo us ajudo a les que us costa una miqueta més. Però us agrada, perquè el tema de la creativitat és això, que us agradi, i tothom és creatiu, ¿vale? Això per començar. No em dieu que no són graciosos. A mi és que, bueno, i al José també, ens agrada la temàtica Halloween, ens agrada molt. Ens agrada la castanyada, els panellets i tot el que vulguis, però això del Halloween ho trobo com a divertit. Vale? Ningú pregunta res? Perfecte, jo vaig fent, com que quedarà gravat, qualsevol cosa me podeu preguntar després. Vinga, anem a pel tercer. Si em vegéssiu quan dibuixo que trec la llengua, sort que no em veieu. Bueno, si ho esteu fent i després ho pengeu a les xarxes o així, m'etiqueteu, Bueno, dir-vos que el 30 d'octubre, a la tarda, a les 6 vaig posar, o a les 5 i mitja, no me'n recordo, tenim taller de tardor, l'últim, Va tenir super èxit el que vaig fer l'altre dia, van fer coses super cookies, i com que algunes m'heu dit que no us anava bé per dates, doncs a veure si podem fer aquest dissabte, que sigueu unes quantes. I us ensenyaré a fer, aquest és de les senzilles, coses més xules. Tenim 2 hores i mitja on farem postals super cookies. Bolets, carabasses, fantasmes. Anava a fer una de fantasmes que els hi va encantar. Hi havia 2 nenes, és per totes les edats, Hi havia 2 nenes, no us estic llegint ara, Hi havia 2 nenes i els hi va encantar el fantasma i el van fer superxulo. Un fantasma divertit, no coses de por. Ja veieu que aquests són com a divertits. Intenteu així que tinguin una miqueta de punta aquí a les ales, vale? Val, doncs ja ho tenim. Ara el que farem serà, després esborraré la goma, quan s'hagi eixugat una mica. Agafem les tisores, si les trobo, i aquí marcaré més o menys una ratlla on vulgui que em surtin, veieu? Per aquí. Es veu més o menys per aquí? Una mica més per aquí? Tiro una ratlla més o menys, tampoc jo ho faig amb regles ni res. Val? I això serà el que tallarem. O sigui, ho tallaré perquè ara després il·lustrarem darrere. Val? I així ens quedaran aquestes 2 ales a la solapa de la... Veieu? Hem de tallar per aquí l'ala. I ens quedaran a la solapa de la postaleta. Mireu que no queda mona. Amb cuidado. Vale? Després això, no ens ha quedat exacte, ho pintem de negre i ja està. Aquí, i ara tirem amunt. Ho estic fent aquí perquè ho vegeu i m'estic liant una mica. Podria fer amb cúter, però molta gent no té cúter. Si hi ha crios no vull que agafin cúter. Vale? Si ho fan amb cúter. I aquí seguim tirant amunt. Vale. No passa res si no queda recte. Aquestes coses també els hi dona la gràcia als dibuixos i al que feu. Jo no sóc gaire de regles, no gaire, gens. Vale? Tallem aquí. I tallem aquí així. Vale. Ara vaig a buscar. Veieu? Ara ja ho tenim. Aquí se m'ha tacat una mica, però no passa res. Ara aquí escriurem... Aquí n'hi farem un de petitó, que quedarà xulo. Vale? I aquí posarem Halloween. Vinga, anem a dibuixar-lo. El farem petitó. Els ulls i... així petitó. Vale?
Ja us dic, no cal que us quedin que es quedi simètric exacte, Vale, ja ho tenim. Ai, els ulls. Els he de... Normalment feu els ulls més grossos del que vulgueu fer, perquè com que només es veu la part blanca, si els feu petits, quedaran petits. I el xulo d'aquestes és que quedin en bastant grosses. Faig així per no embrutar-ho. Vale, doncs vinga. Aquí s'ha tacat, però bueno, passa res. Com us està quedant? Ho veieu senzill o què? És que jo vull que feu coses resultones, que en poc n'hi ha prou, i queden resultones. Vale? Vinga, ara aquí escriurem Halloween. Així amb lletres com allargarudes. Primer, si voleu, us feu una caixa i introduïu les lletres dintre. Feu com una caixa, després ja us borrarem amb el... Si les fem llargarudes, fan com a més tètriques. Aquí farem la L així, perquè si no, no ens hi cabrà. La O. I ara aquí també farem una altra caixa, unes ratlles, per introduir-les dintre. I aquí posarem el Halloween. La E, així llargaruda, aquesta E també, i la N, que la farem així. Vale? Doncs vale. Ara la repasso amb el retolador normal, per la banda de dalt, repassem les lletres i els hi posarem unes serifes. Les serifes, en les lletres, són aquests acabaments, veieu? Totes les lletres que porten aquests acabaments se'n diuen serifes dels acabaments aquests. Com ho porteu? Potser estic anant una miqueta de pressa, però després ho podreu seguir en el directe, en l'IGTV que deixaré. La V la faré més petita, vale? I les correré cap aquí totes una mica, que no es quedin tan enganxadetes. Després esborrarem amb la goma tot el que hem fet. Vale, doncs ja tenim la part de fora feta. Mentre aneu fent, vaig a buscar la goma i llavors farem la part de dintre. Vaig a posar-hi una miqueta al secador perquè se m'aixugui, perquè no vull que quan esborri, mentre aneu acabant. Veieu que cada un... Ai, gràcies per aquests cots. Veieu? A veure, coses que vull que tingueu en compte. Veieu que cada un d'ells és diferent? Que no tenen per què ser iguals? Uns ens ha quedat més xato, l'altre més llargarut, l'altre les orelles cap aquí, l'altre les orelles cap allà. No passa res, però és la gràcia de la il·lustració, d'acord? Tingueu en compte aquestes cosetes. Vale? Vinga, doncs ara vaig a esborrar el llapis, mentre aneu acabant, i farem la part de dintre. Aquí hi ha hagut un atac, a veure com ho solucionarem això. Vale. Vinga. Estic borrant la goma. Veieu aquí que m'ha quedat, no m'ha quedat retallat fins a la punta, doncs agafo el retolador i ja està.
Vigileu a l'hora d'esborrar que estigui sec, Vosaltres us podeu esborrar després, quan haguem acabat el directe tranquil·lament, ho deixeu eixugar i llavors hi esborreu la goma si és que l'heu fet servir llapis. Perquè si no és fàcil que la caguem. Vinga, ole. Doncs ja tenim la part de fora. Ara anem a la part de dintre. Com que és una postal que volem regalar a algú i que és de Halloween, li farem susto. Aquí fora podria posar truc o trato, o trick o treat, es diu, no? O jo hi posaré bu, vale? De susto, d'espantar. Perquè m'agrada aquesta expressió en anglès. Aquí vull que em quedi més així. Així. Vale? Si convé, el que faré serà tallar una miqueta perquè es vegi l'ala d'aquest. Mira, ho vaig a fer ara. Bueno, ja ho faré després. No, després. Vinga, anem a escriure bu. Podem fer lletres així com de còmic, vale? Anem a fer com lletres de còmic, que aquesta segur que la sabreu fer. No fem de lettering, de pujar el gruixut i tal, sinó com que és bu, és una B i dues O's, començarem aquí. Farem una O i aquí la B. Per tant, fem una O, fem un òval, un altre òval dintre, com de còmic, val? Aquí n'hi feu un altre i aquí n'hi feu un altre. Al mig del plec, que una O es quedi aquí i l'altra O es quedi aquí. I aquí farem la B. I aquí un signe d'admiració, com de susto. Aquí podríeu fer un altre ratpenat, que sí que li vaig a fer aquí, vale? Farem, i ara el faig directament, amb el reto, més grossa. Els ulls. Veieu? És que em noto més segura si ho faig directament que no quan faig servir el llapis, aquestes coses així senzilles. Vale? El vaig a pintar. O sigui que si els heu fet tots seran 5. Que cada un us haurà de quedar més bé que l'altre. Però no vol dir que no estiguin bé, Cada un us quedarà diferent, com us he dit, i no passa res. Aquí que tingui més arc, així. Vale. Més que m'agrada tant fer aquestes coses. Bueno, algú s'anima a fer el taller? M'escriviu i us apunto, vale? És dissabte que ve a la tarda. Passar una tarda de tardor pintant. És superxulo. És el millor temps. L'hivern i la tardor per aquestes coses. A l'estiu perquè potser tenim més temps lliure, però no presta tant. L'estiu és més, volem estar al carrer, volem fer coses, volem passejar, volem anar a la platja. En canvi, la tardor i l'hivern doncs, són com des d'introspecció. I ara aquí, perquè doni sensació que vola, els de fora no ho he fet, perquè no ho faré perquè hi ha masses coses. Li feu unes ratlles aquí així. Veieu? Que ja és com si volés. I ara anem a repassar aquest. I aquí ho farem perquè no sigui tot del mateix color, en blau no, on era aquest lila que tenia. Ja no el trobo. No ho sé, aquí. Agafaré i el farem lila, vale? Ai, no era lila aquest. On és el lila? Aquí? No hi és el lila ja. Bueno, doncs en blau, no passa res, en blau. Ara quedarà aquesta ombreta aquí. Així, mira, ja tinc el lila. No passa res, veieu? Que dels errors encara queden coses xules. Vale? I ara, igual aquí les lletres, les repassaré. Les pinto totes amb el lila. Vosaltres podeu fer el contorn, ara us ho farem amb la següent lletra, vale? Podeu fer el contorn i després pintar-les per dintre. La següent lletra ho faig així, mireu. Mira que bé, ja sou 16 aquí, en directe. Mireu, veieu? Feu el contorn.
quan dibuixeu un llapis, tampoc cal que passi exactament per damunt del llapis, val? No us atabaleu, això teniu bastanta mania. Ho veig amb la gent quan faig els tallers i així. És només la intuïció, vale? Vinga. Ha quedat xula, no? És graciosa. I aquí farem la B. I com que aquí ens ha quedat aquesta ombra, aprofitarem, ja veureu ara què faré. Estic anant de pressa, bueno, de pressa. Perquè tampoc vull que quedi un directe superllarg. Que després la gent, quan ho fa en l'IGTV, en el vídeo que queda, doncs ho pot anar parant, vale? Vosaltres també podeu, si us ha quedat a mitges alguna cosa. Com que ningú pregunta res, algú pregunta res, no. Vale, jo vaig fent, Estic parlant aquí sola com una tonta. Que algú em digui alguna cosa, per favor. Per favor, per favor. És el que porto més malament dels directes, això de que estic aquí parlant sola. Quan fem els zooms i així és diferent, perquè interactuem més, veieu? I ara aquí li posem una miqueta d'ombra, que faci més tètric. Aprofitem el negre, així. Vale? I aquí també. Com dintre. Doncs ja ho tenim. Llàstima d'aquesta taca que ha quedat aquí. No se m'acut res per posar-hi. Bueno. Doncs ja la tenim. Mola. Algú se li acut aquí que puc dibuixar perquè no es vegi? Però és que està tan enganxada aquí l'ala que em fa por. Bueno, doncs no hi faig res. I aquí podeu escriure el que vulgueu, o si no voleu fer aquest d'aquí, escriviu, regaleu a algú. Doncs ja ho teniu. Vale? Mira com queden les mans sempre. Us ha agradat o què? Dieu-me alguna cosa, please. Please, please, please. Ah, una aranyeta? Ah, sí, una aranyeta. Mola molt, gràcies, Roser. És que no veia que em dèieu coses. La Ruth o la Maria José, quantes cares conegudes, la Cris. Molt bé. Vale, guai. Una aranyeta, vale, anem a provar a fer una aranyeta. A veure, primer la dibuixo aquí. Però queda raro que sigui aquí volant del techo. Vale, podem fer que la porti. Farem una aranyeta així. Vale, doncs vinga, vaig a fer una aranyeta. Quedarà errada perquè quedarà aquí al darrere del... Espera que em poso més cap aquí, que així ho veieu. Vale, i aquí el que farem serà que pengi de... aquí. Que pengi d'aquí. Ja està. Ja ho hem solucionat. Vale? Veieu? Doncs ara, ja ho teniu. Us ha agradat? Ho ha fet algú? Gràcies, Cris. Doncs bé, ho deixo penjat a l'IGTV, vale? I farem això, es posarem les tisores aquí per fer la foto final, que quedi xulo. I ja està. Doncs apa, que passeu bona tarda, i els de Valls, que passeu bona fira. A tu vas fent, molt bé, Ruth, doncs ja m'ho ensenyaràs, vale? Pengeu a l'IGTV, sisplau. Ai, a l'IGTV, pengeu i m'etiqueteu, Doncs apa, vaig a fer la foto final i a pengeu a l'IGTV. Vinga, que passeu bona tarda. Adeu i gràcies un altre cop per ser-hi. I si us voleu apuntar al taller de dissabte que ve, són 2 hores i mitja dibuixant coses així resultones, que ja veieu que és molt fàcil, que us ho poso fàcil, i són molt creatives. Mireu què vam fer en el taller de l'altre dia. Mireu que vam fer un fantasma, vam fer... què més vam fer? Mireu aquesta que heu vist, aquesta està superxula. Doncs van quedar unes il·lustracions superboniques a tothom. Això hi ha un post penjat, Van tornar a fer carabasses, van fer castanyes,
Vull dir que s'aprenen moltes coses. Doncs au, ja no m'enrotllo més. Adeu! Si us voleu apuntar, m'escriviu i ja està. Així de fàcil. Vinga, adeu!